estic molt content de ser en aquesta producció. El títol és fantàstic, el personatge és tot, i aquesta companyia és meravellosa, tot, de debò, és un canal molt gran. I és bonic recollir el testimoni de realment, el que deies, de tots els pseudos que l'han arribat a fer, i els dos que recordem aquí, que serien el Borrachaga i el Latre, doncs recollir també una mica el testimoni d'aquesta gent, que tots hem passat per aquest paper tan bonic, no? Que aquí tenim aquestes flaires de l'Arlequino, de la Comèdia de l'Art, del Teatre de Vodevil, i hi ha una cosa aquí que és fantàstica, i a més amb una música espectacular, amb música espectacular. I bueno, i serà per un actor que més o menys afinés, i llavors, això és el que m'hauran de perdonar. No, però fora conyes, de debò, estic molt content i molt agraït a tothom, i sobretot a aquesta companyia, que és que em sento com a casa, vull dir, és una família i una família.